La ciutat ha retomat la normalitat després de Sant Jordi, amb la Fira de Sant Isidre i ara també amb les festes de barri de Sant Jordi, que no es van poder celebrar aquell cap de setmana perquè pel temps es van ajornar. Avui podem celebrar novament aquest 50 aniversari del barri de Sant Jordi. A la plaça d'Europa, amb aquest espai que és molt més còmode, que permet també moltes més activitats i que el que estem veient és que la gent de Viladecans vol sortir al carrer, vol retrobar-se i vol també tornar a viure a la ciutat amb aquestes festes de barri, amb aquesta activitat que organitzen els veïns i veïnes de Viladecans. Bé, el que tenim és que precisament aquestes festes de barri del grup Sant Jordi són les primeres de tot el conjunt de festes que organitzen les associacions de veïns de la ciutat i que la primera, amb el pregó que fem avui, és la de Sant Jordi i després continuaran totes les demés. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night.